Bon dia! Avui som a terres tarragonines perquè venim a conèixer tots els secrets de l'oli d'oliva de la denominació d'origen oli de la Terra Alta. M'acompanyeu? Vinga, va! Hola, Pere! Ei, Pep! Què tal, senyor Colat? Molt bé, senyor Pep. Escolta, on m'has portat avui? On t'he portat? Mira, això és un molí que està afincat a Corbera d'Ebre. El que passa que crec, si no recordo malament, que és del 1920. Així, molins o trulls, com diem per allà dalt a les comarques gironines, ja se'n veuen pocs. Ara els molins són nous, però aquests feien molt bona feina a la seva època. Feien molt bona feina i ara el xicot que l'ha agafat, evidentment, el vol restaurar. Té intenció, de fer alguna petita prova, però bueno, això ja ho veurem. Me l'ensenyes? Vinga, som-hi. Perquè, escolta, estem a la Terra Alta. Sí. La denominació d'origen protegida d'oli de la Terra Alta, quines són les seves característiques principals? Varietat d'oliva, no? Sobretot, la diferència en totes les denominacions d'origen és la seva varietat d'oliva. I en aquest cas, a la Terra Alta, la seva varietat és l'empeltre, diferenciada de les altres varietats, evidentment, ni millor ni pitjor, no? Simplement diferenciada. Nosaltres diem que és un gran descobriment perquè quan la collíem així un pèl madura, que vol dir a finals de desembre, era un oli pla, un oli dolç, sense defectes, sí, sense defectes, però tampoc sense virtuts. En canvi, ara que el collim a finals d'octubre, primers de novembre, home, ha sigut una altra sorpresa, no?, perquè queda un oli verd, molt afruitat, aromàtic, i la prova està, que tant les cooperatives com els companys que tenim de molins privats estan anant a concursos i a nivell mundial estem guanyant prèmits en l'empeltre. Per tant, hem d'anar innovant i canviant una mica el sistema. El territori també és important, no? Esteu a la Terra Alta. A quina alçada teniu les oliveres? Bueno, clar, si ja parlem de Corbera, estem a 300 i pocs, i si parlem d'Horta, de Sant Joan, estem, suposo, a 500 i pocs. Clar, a Terra Alta, des de Camposines fins a Horta, Sant Joan, Arnes, Fatarella és molt més alt, que la part d'aquí baix, Gandesa, Bot, Corbera, però bueno, sí, de 300 a 500. El que és important és que feu un gran oli d'oliva, que per això té aquesta denominació d'oli d'oliva verge extra, el millor oli que hi ha, no? L'oli, podríem dir, més pur que tenim. És l'oli més pur. És un verge extra, evidentment, emparat per la denominació d'origen protegida oli de la Terra Alta, i no perquè ho diguem nosaltres, i tu ja ho saps, Pep, sinó que ho diu, en aquest cas, la Comunitat Econòmica Europea, que és el màxim estament oficial per a catalogar, en aquest cas, una denominació d'origen protegida o una DOP oli Terra Alta, com és la nostra. Josep Pere Colat, tu que ets president de la denominació d'origen de la Terra Alta i a més de la Federació Catalana de totes les DOPs i IGPs, m'han dit que t'esperen aquí fora. Fem una cosa, jo em poso a cuinar una miqueta, a veure si t'agrada aquest plat que t'he preparat avui i d'aquí una estoneta vens a tastar-lo. Segur que m'agradarà. La gent del territori, la gent de camp, hòstia, tu ja ho saps, no? Som de trapa menjadors, per tant, no sé el que cuinaràs, però ja m'ho explicaràs. Doncs jo miro què m'has posat aquí i no pateixis que alguna cosa farem. Hasta ara. Va, avui el que farem serà un escabetx de rossinyols amb galta de porc i oli d'oliva de la Terra Alta. Primer de tot posarem una miqueta d'oli d'oliva verge extra, baixarem el foc, que n'hi ha molt, i posarem, vinga, un gra d'all, una escalunya, i agafarem els rossinyols i mireu, els tallarem grossets perquè avui l'important són els rossinyols, no és la galta de porc. Els tallarem així que es comencin
a daurar una miqueta. Hi posarem una miqueta de sal. I ara què farem? Mireu, tenim les galtes de porc que els tenim cuites amb aigua, vi ranci, un parell d'horetes. Les posem ben cuitetes i el suc de cocció que ens ha fet les galtes, el vinagre i a cobrir d'oli d'oliva. Ho deixarem caure 20 minutets suaument i ja tindrem el plat a punt. Vinga, va, que ja tenim aquesta galta amb rossinyols a punt, escabetxada. I a veure si trobem en Pere. Pere! Vine cap aquí! Que ara arribo! Mireu, mireu, mireu. L'escalunya, l'all, els rossinyols... Ostres, Pep, quina olor! Això és l'oli de la Terra Alta. Hòstia, meleta de romer, això, Maleta de romer, mira. Fes els honors, sisplau. Bona. Jo fem una cosa. Digues. Tallo les galtes, Sí. perquè són una mica grans, Sí? i això és qüestió d'agafar una miqueta de galta, una miqueta de rossinyol, i vinga, cap a la boca. A veure, rossinyol, gambàs... Ostres... Bon profit, Ei, bon profit, Quin tresor teniu aquí a casa vostra, Boníssim, Sense pagesia no hi ha cuina. Som el que mengem, diuen. Som el Sí? que mengem. Bon profit.